Jo et diria que sí, bàsicament i així una mica sense haver-ho reflexionat massa, jo et diria que sobretot amb aquelles coses que puguin automatitzar-se, no? Sobretot en temes, per exemple, de diagnòstic per la imatge o de diagnòstic també d'analítiques clíniques. Aquí, automatitzar uns processos basats en la intel·ligència artificial i sobretot també basat en tota la quantitat d'experiència que hi ha feta, jo crec que ens pot ajudar molt, sobretot en una època en la qual tenim una mancança molt important de professionals que puguin fer aquesta feina. No, un suport, un complement. Un complement. Sí que és veritat que no mai podrà arribar, per sort també, a substituir la feina que fan les persones, no? Però crec que en situacions com aquesta on has d'aguditzar l'ingeni, doncs crec que ens pot ser molt útil. Doncs molt bé, la veritat, per sort, és que tenim molta feina, i precisament la dificultat principal que tenim és, degut a aquesta manca de professionals que tenim, tant del col·lectiu mèdic com del col·lectiu d'infermeria, doncs capacitat per poder assumir tota aquesta feina. Però la veritat és que estem molt contents perquè estem creixent molt i fent les coses bé. La resposta respecte, diguéssim, a la població, sí. Jo et diria, ja dic, jo vinc d'una àrea més competitiva com és la ciutat de Barcelona, i realment m'ha sorprès la quantitat de pacients, de clients que té Àptima i la fidelitat que ha generat dins de la ciutat de Terrassa.